Hola, bon dia. Me dic Cinta Rassa i avui us parlaré del meu llibre Missió Trobairits, publicat l'any 2014 a l'editorial Anima Llibres. No estic sola, avui m'acompanya la protagonista del llibre, la Trobairits, que va tindre un paper molt important amb la redacció del Missió Trobairits. Vaig escriure Missió Trobairits perquè volia parlar de les Trobairits. Volia parlar de les dones poetes de l'edat mitjana, que són molt desconegudes i que moltes persones han sentit a parlar dels trobadors, però en canvi de les Trobairits ningú no en sap gaire cosa. I ha sigut un llibre que ha reivindicat i ha volgut reivindicar la veu de les dones i de les nenes i la llibertat de creació i d'autoreivindicació de les dones i de les nenes. I recordo molt especialment una visita que vaig fer a l'escola Mestre Riera, en la qual una mestra em va dir que després de llegir el meu llibre una nena havia reivindicat poder anar de colònies, que els seus pares no la deixaven després que el seu germà sí que l'havien deixat. Una abraçada molt forta i feliç Sant Jordi.